with Komunan. En els 7 anys i mig amb en Pedro, mos vam anar a plegar molt de Son Reus i jo anava a la basura. Són sardines. I l'home me va dir, que sap manar el carro? Diu, l'hem anat col que pica amb mon pare. Diu, idò, agafa aquest carro llarg i vinga. I hem anat al carro i tomàvem el dos. I les tomàvem i les malàvem. I quan tornàvem de la campanya amb el de Tigarroba, es cola una altra vegada. Els saps eren més alt que nosaltres, perquè vos fàceu un compte de com eren nosaltres. Sí, sí, sí. Vaig fer 9 anys allà. I anàvem per Sant Jaume, ja començàvem a cuir moules, i per Sant Mateu acabàvem. L'any que va ploure tan fort que se'n va d'un... Tot, no sé si... També era l'any 60, que va passar per dins el brancat dels amaulers, l'aigua de Bunyola. A Son Castelló va desentolar les cases per l'aigua on les va desentolar, l'aigua se n'anava. Nosaltres érem a Son Reus. I era 3 dies antes de Sant Mateu. L'home m'havia dit, anirem a festes de Sant Mateu, però com que va ploure tant, no hi van por anar. I van tenir un disgust. Però Bunyola no se va negar. No, Bunyola no se va negar. Però nosaltres no teníem el disgust de que hagués plegut. Era de no anar a festa. De no anar a fer festa. Sí, no. Perquè les festes com vivíeu abans, han canviat molt, les festes que fan ara. Hombre, sí. A Pina mateix. No tenen res a veure. Per què? Com vivíeu les festes quan éreu jove? A Pina. Anàvem a cercar paper del Gaire per enremallar pins. I ara, si fan la brusca, tornen a colar paper nou. I llavors, havíem d'emplear el paper de l'altre poble. El paper... el reciclaven. I un any que va ploure del Gaire, vam anar a cercar de Lluvito. Ah, sí, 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 sí. Per enremallar pins. I ara se fa molta festa, passa molt de gust. I allà molta de feina havien de fer, perquè feien la pista de les bicicletes en el poet i l'havien d'amassar tot, i en el camió d'entrar no feien voltes per reguer. Perquè allà ho havien deixat vindrà per poder anar amb les bicicletes. Digues, Bernat. Jo venia a Pina a vendre cacabets. A vendre cacabets, clar. Això fa 60 anys. Fa 60 anys, sí, sí. 60 anys. L'altre dia, home. I la qüestió... que jo passava gut de venir a Pina. Passava gut de venir ja aquí? Sí, perquè venia amb Pec Comelles de Mantuïda. I amb penes havia un clic de Sanaia. Fam una cosa de Sanaia que acabé per tots i cridava tots els llocs. Au, venga els llocs! I m'agafava per damunt l'espalda i la palma estava aquí, venia aquí. Què te dic? Tant! Pam! I si m'havia d'entregar 10 pessetes a mon pare, jo en tenia 15 anys potser que m'entregava. Sí, sí, sí. M'anava bé. Sí, sí, sí. I llavors, aquell, un dia, a la plaça, me fot la sonada i se l'ajudo. I no te puguin. I venc aquí, si se m'adona, sa mare de la Maria, si sols viva, te puguin. Aquí, i li va rompre 10 o 12 botelles de suc. En terra, tot, tot. I diu, no vols apujar. Què aborda? Tac, pam, pam, pam. I me diu, jo, què te dic? Pam, pam, pam. Això era un cavaller. I va acabar ser aquesta. Va acabar ben net. I va acabar ser molt de greu. Crec. Si no em va sobre. I a la meva sobra... Saps que era de guapa, que si se n'ha dit entregar 10 pessetes a mon pare, jo en treia 25. Sí, sí, sí. Saps que era de guapa. Saps que era de guapa. I més... I del mes rival, i passava... Del mes venia, perquè ara que era parell, m'agradava. Pam, pam. No podia anar. A més, poques coses suposo que servien per passar-s'ho bé un temps. I avui necessiten, per fer festa, més... Llavors, com a ciutadà. Havien de sortir i no tenien cap d'on venir un, i m'on anàvem. Ara, si anàvem a Llorito, per tu veníem amb un bon gat, perquè els lloritans sempre mos feien cas. Però no anessis al Gaire. El Gaire no... Que el Gaire ja no era igual. Ja no, ja. El Gaire, no l'esperàvem d'una altra manera. Si no en duies d'esteu, no bevies. Ara el Gaire i Sencelles ja era diferent. Jo me vaig donar compte que era un poble, aquí a nostre. El germà, bé, mos varen deixar una casa de vora allà, i jo vaig anar i feien a la casa. Hi havia una senyora, quan estàvem fent a la casa, no veieu com estàvem, hi havia una senyora, i jo veia una senyora, però una senyora. Una senyora així com toca. I mirava, hi havia la Montjoan i això, i va anar allà i li dic,
Diu, és que aquí me'n recorda quan jo era joveneta. Jo dic, què és que té? Com que no sabia si era tia, perquè aquí tots sí, tot són tia. Tots són familiars. Sí, diu, és que això era la discoteca d'Espot. Ah. Encara que m'ha dit aquella. Dic, si voleu entrar, i va entrar i se va posar a plorar. Veus. I la rota, ahir feien el ball, cada que era, Toni, cada dissabte. Els darrers dies. Els darrers dies feien, i jo, com a bon ciutadà, li dic que tenia un toc de discos, i me diu, no, una botelleta de nis i unes castanyetes. I cada setmana o cada una setmana... Els darrers dies, que no sé el que són els darrers dies. I anaven allà, i aquella dona se va posar a plorar. Van d'arribar a la corama. Saps què t'ho he dit? I venien... I disfrutaven amb poca cosa.